Molt bé, doncs bon dia a tots i a totes i gràcies en aquest cas per la vostra assistència i aquesta atenció als mitjans que hem convocat des de l'Associació Catalana de Municipis doncs per fer balanç de mandat municipal en vespres de lo que serà a partir de la setmana vinent l'inici del període electoral. I per tant, abans d'entrar en període electoral, també és degut poder explicar totes aquelles coses que durant aquests anys han capitalitzat el bon funcionament i la bona dinàmica del municipalisme català. D'entrada, agrair-vos també l'assistència, com diem, però també presentar-vos les noves instal·lacions on sou ara físicament, els diferents mitjans. Aquestes instal·lacions que s'han ficat en funcionament aquesta mateixa setmana acaben sent el que seran els nous espais de formació de l'Associació Catalana de Municipis i també l'espai de l'alcaldia, aquell espai que alcaldes i alcaldesses de Catalunya, que per motius de reunions institucionals i de reunions de treball s'han de desplaçar a Barcelona, puguin aprofitar el seu temps amb un espai coworking, de treball compartit, però també de recepció d'autoritats institucionals, de reunions de treball i, per tant, més enllà de la part operativa de l'Associació Catalana de Municipis, que té el seu espai físic a la planta quarta, cinquena i sisena d'aquest edifici, aquesta posada en funcionament d'aquest espai coworking dels alcaldes i alcaldesses del país també dona molta més possibilitat i dona també contingut amb aquesta equitat territorial amb els diferents aspectes, amb un aspecte de dir que es pot treballar directament aquí i aprofitar el temps que és escàs i que és necessari. En qualsevol cas, començaríem aquesta atenció als mitjans en fent balanç de mandat. Al principi d'aquest mandat municipal, el febrer del 2020, vam aprovar un ambiciós pla de mandat amb 100 accions que havien de donar forma, havien de donar contingut i havien de liderar el que és el lobby dels ajuntaments del nostre país a través de l'Associació Catalana de Municipis. Avui podem estar satisfets que d'aquests 100 accions són 83 accions que s'han engegat, que estan finalitzades o que estan en curs i que en aquest sentit podem dir que abans de finalitzar el mandat, en aquests mesos que queden abans de la renovació dels òrgans supramunicipals, en aquest cas de la pròpia Associació Catalana de Municipis, podem dir que estem a un 83% d'execució del que seria el pla de mandat. Un pla de mandat que, tot i que aquesta xifra és una xifra satisfactòria amb aquest 83%, és important dir que el context que ens hem trobat per a gestionar aquest pla de mandat no ha sigut un context fàcil. M'acompanya, en aquest cas, la secretària general, la Joana Ortega, de l'Associació Catalana de Municipis, i amb ella, igual que amb el personal de la casa, amb els caps d'àrea, amb tothom de la casa, hem patit aquesta necessitat de buscar mesures immediates, mesures de celeritat, amb totes aquelles accions derivades d'una època de pandèmia que ha protagonitzat les nostres vides pràcticament durant 2 anys i que ara sembla que s'hagi esborrat del mapa, però que ha capitalitzat pràcticament la meitat del mandat municipal. Per tant, en aquest context de complexitat com ha sigut l'època de pandèmia, estem més que satisfets de poder haver arribat amb aquest, de poder estar a hores d'ara amb aquest 83% d'execució del pla de mandat, però a més també contents que amb l'enquesta última que vam fer, amb l'enquesta penúltima que vam fer als ajuntaments del país, en aquest cas, i que vam fer també a la pròpia ciutadania del país a través de l'Observatori del món local, vam veure que la capacitat d'empatia amb la gestió que han fet els nostres ajuntaments és prioritària pels ciutadans i ciutadanes del país, que l'hem valorat amb més d'un 7 punts sobre 10 respecte a altres administracions. Però avui l'altra notícia important i també eix d'aquest mandat municipal era la voluntat de l'Associació Catalana de Municipis d'acabar-se de convertir en el que és l'eix vertebrador del municipalisme català, amb la seva pluralitat, amb la seva transversalitat i amb la seva forma de ser. I per això avui podem anunciar una xifra que ens fa especial il·lusió. I és que més enllà que ja portem
pues, mesos i durant el pla d'aquest mandat pues, treballant per aquesta cobertura de paraigües de tots els ajuntaments del país. Encara quedaven ajuntaments que no havien fet el pas a l'Associació Catalana de Municipis, el pas d'associar-se a l'Associació Catalana de Municipis. Aquesta setmana, el comitè executiu de l'Associació Catalana de Municipis, aquest passat dilluns, va aprovar l'última adhesió dels l'últim ajuntament que faltava per a associar-se a l'Associació Catalana de Municipis. I en aquest cas, avui podem anunciar que el 100% dels ajuntaments del país, el 100% de la ciutadania del país, el 100% de les diputacions del país, el 100% dels consells comarcals, així com el Consell General de l'Aran, són membres associats de l'ACM. Per tant, vol dir que avui, més que mai, doncs hem de dir que aquesta força del municipalisme, que ha sigut emblema durant aquests 4 anys, acaba tenint més que força també la consistència i la solidesa necessària per a donar aquest punt de vertebració de tot el país a través de canalitzar les inquietuds i les preocupacions dels alcaldes i alcaldesses i fer-ho a través de l'Associació Catalana de Municipis. A banda d'aquesta xifra, que crec que és important, que és excepcional i que ens hem de congratular tots i totes de poder presentar, durant aquest mandat deia no, pues, que hem arribat a un 83% fins avui, però encara continuarem amb els mesos que queden, un 83% d'execució del pla de mandat. I deixeu-me a grans trets fer breus, no? Breus, una breu explicació de les principals qüestions que crec que són subratllables i que hem de destacar respecte a aquesta consecució del pla de mandat de l'Associació Catalana de Municipis, ara sí, pues, amb tota la cobertura dels ajuntaments del nostre país. Per una banda, hem creat durant aquest mandat, en aquest últim any i mig, hem creat i també a reacció de la pròpia dinàmica de la pandèmia que ha fet més evident doncs, la necessitat d'una assistència també des de l'Associació Catalana de Municipis, hem creat 3 noves oficines. Una oficina d'hisendes locals per a donar resposta a les inquietuds dels ajuntaments respecte a les hisendes locals, una oficina de contractació pública local i una oficina de fons europeus. Totes elles, en aquest últim any i mig, han canalitzat més de 200 qüestions per part dels ajuntaments del país i que se sumen a les 1.743 consultes jurídiques que ha resolt l'Oficina de Serveis Jurídics de l'Associació Catalana de Municipis. Per tant, doncs una dada important a tindre en compte perquè acabem també tenint aquest punt d'assistència permanent, d'assistència continuada als propis ens locals del país. Per l'altra banda, un altre organisme creat en el marc de l'Associació Catalana de Municipis i per impuls de la mateixa Associació Catalana de Municipis és la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, una Fundació Municipalista d'Impuls Territorial que tot just acaba d'arrencar a caminar en l'últim any i que el seu objectiu és que des de la transversalitat de la col·laboració público-privada entre ajuntaments, col·legis professionals, món universitari i altres organismes pugui donar resposta a aquells ajuntaments que tenen possibilitats d'inversió al seu terme municipal i que, degut pues, a tots els obstacles administratius, necessiten, o degut també pues, a la seva magnitud i la seva especialització tècnica, necessiten un punt d'assistència en l'àmbit de l'urbanisme i del medi ambient, en l'àmbit del progrés econòmic, perquè, en definitiva, parlar d'urbanisme i de medi ambient de forma sumada i aplicada al territori és parlar de progrés econòmic als nostres municipis, als nostres pobles i ciutats. I, per tant, com a Associació Catalana de Municipis, no volem que cap iniciativa possible a un territori que encaixi amb la seva raó de ser i amb la seva evolució, no? També en el marc pues, d'aquell municipi, acabi quedant-se al calaix per traves, no? Per obstacles administratius. Per això, aquesta Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, amb una mirada molt enfocada a l'àmbit de l'urbanisme i el medi ambient, comença a caminar de forma decidida per buscar aquest punt d'impuls i de progrés econòmic al territori. També, des de l'Associació Catalana de Municipis, hem parlat d'un pilar, no? Tot el que seria assistència, i aniríem a un segon pilar, que seria tot l'àmbit de la representació institucional
i en aquest sentit de la capacitat d'incidència en l'àmbit legislatiu i normatiu del nostre país. En aquest context pues ens trobem en què l'Associació Catalana de Municipis no s'ha ficat de perfil en cap de les qüestions, en cap dels continguts, no? Pues que amb la dinàmica d'aquests 4 anys han incidit directament al món local. Per aquest motiu pues hem celebrat fins a 38 debats municipalistes i webinars a banda d'enquestes a tots els ajuntaments del país per tal de poder crear dogma, per tal de poder crear posició també programàtica entre els nostres ajuntaments amb temes sectorials importants, com serien els àmbits d'habitatge, els àmbits de serveis socials, a tots els àmbits amb la seva transversalitat. Des de l'Associació Catalana de Municipis participem amb més de 800 organismes i de comissions de treball en l'àmbit del treball compartit a nivell institucional, a nivell de la bilateralitat necessària i deguda amb el govern de la Generalitat, però també amb el govern de l'Estat, i la qual cosa ens ha permès també incidir no només en la posició que creem dintre del municipalisme, sinó també incidir en les decisions de fora. En aquest marc, avui, per exemple, és notícia pues, tot el que seria la crisi que tenim al nostre país en l'àmbit de la sequera. Pues, en l'àmbit de la sequera no es pot en cap moment treballar, en aquest cas, pues, un decret, com s'acaba convalidant la setmana passada al Parlament i que haurà de tindre pues, una derivada en un projecte de llei. No es pot acabar aprovant ni treballant, en aquest cas, tramitant aquest projecte de llei d'esquenes al municipalisme. El municipalisme és l'eix vertebrador i és qui ha de marcar pues, aquelles qüestions necessàries de priorització i de necessitat d'actuacions en l'àmbit de la prevenció i la mitigació de la sequera. Per tant, pues, és evident pues, que aquesta bilateralitat en aquests casos, per exemple, en aquest cas de la sequera, és més necessària que mai. Hem reclamat bilateralitat en moltes qüestions durant aquests 4 anys, moltíssimes. Totes aquelles qüestions que, més enllà d'afectar el país, han afectat directament el municipalisme. I aquest n'és un exemple clar pues, que no es pot actuar d'esquenes i sense la participació dels ajuntaments del país. I quan parlem d'ajuntaments del país, parlem de l'Associació Catalana de Municipis, que és qui representa el 100% dels ajuntaments del país, entre altres mirades especialitzades. En qualsevol cas també, en aquest àmbit institucional, cal dir que durant aquest mandat municipal, fins ara, encara en queden no, uns mesos, però fins ara l'Associació Catalana de Municipis ha sigut present amb la incidència en fins a 63 projectes normatius que s'han tingut que donar pues, aquest punt d'èmfasi, no, aquest punt de subratllar l'accent municipalista. I en qualsevol cas, també hem volgut promoure directament projectes normatius que estem promovent, que tindran veuran la llum, no? Perquè al final els mandats municipals, més enllà d'avaluar-los cada 4 anys, pues, tenen una continuïtat més enllà del temps, no? Per no tindre aquesta mirada curtplacista, però sí que veuran la llum en el següent mandat municipal, però ara estem en el procés d'inici d'aquests treballs de 3 projectes normatius. 3 projectes normatius que acaben sent necessaris i imprescindibles per a donar valor i per donar consistència al món local. Per una banda, l'ACM, tal com ens vam fixar al pla de mandat, vam iniciar el que és l'impuls normatiu amb treball propi intern que ficarem en mans dels grups parlamentaris amb el proper mandat municipal de lo que ha de ser la llei de governs i finances locals del país. Una llei que massa anys se n'ha parlat i que massa anys pues, ha faltat pues, aquesta acció des de que, en aquest cas, pues, la que m'acompanya al costat, exvicepresidenta del govern, pues, va ficar damunt la taula la necessitat pues, d'aprovar aquesta llei de governs i finances locals. Per l'altra banda, la llei de contractes, llei catalana de contractes del sector públic, que també ho estem treballant, ho estem enfocant des de l'Associació Catalana de Municipis amb un treball acurat, amb experts que ens han de permetre pues, mirar, fer una mirada més enllà de la llei espanyola, amb un marc clar d'ajust des de l'àmbit català. I per últim, l'Estatut de l'Electe Local, la forma més fàcil de poder dignificar la nostra activitat política diària, l'activitat política de tants i tants electes locals i que, a més, també és la base principal per a crear solidesa democràtica, qualitat democràtica i crear pues, estos vincles de més força entre la ciutadania i els propis electes locals. En qualsevol cas, dintre de l'àmbit institucional, també
hem incidit directament i de forma motor molt actiu amb el que seria la redacció de l'agenda rural o d'accions tan i tan importants com el que seria donar les eines als ajuntaments amb el que és l'elaboració i la implementació dels plans d'integritat municipals que han tingut una raó de ser encara més important amb la implementació dels fons europeus Next Generation. Passem al tercer pilar important, destacant només les coses més importants i breus, perquè si no seria massa llarg i estem amb el que seria una atenció als mitjans, i seria l'àmbit de formació. Només amb uns electes i uns servidors públics, també tècnics locals, des de la vessant d'uns servidors i servidores públiques amb el màxim capital humà i la màxima formació, podrem servir millor a la nostra conciutadania. Per això, des de l'ACM, més enllà d'aquest mandat municipal, haver fet un salt qualitatiu amb el que és la formació i donar-li aquest plus degut a la pròpia Covid, però que també ho teníem com a pla de mandat per donar també un punt de força dintre de l'equitat territorial, acabem passant a la formació semipresencial, a una formació que se telematitza fins al seu 60% en aquest moment actual, però que, en qualsevol cas, estem parlant de qualitat, però també estem parlant de quantitat. I és que durant aquest mandat municipal hem tingut 21 edicions de 10 postgraus, que de tercer cicles, incloent també, per una altra banda, un màster que també gestionem des de l'Associació Catalana de Municipis i que ens permet, amb el treball compartit amb 4 universitats catalanes, poder donar formació als nostres electes i als nostres tècnics locals, oferint, durant aquest mandat municipal, formació addicional dintre d'aquests nous postgraus, recuperant el postgrau de lideratge i governança local, creant 3 postgraus nous o, en aquest cas, creant un programa executiu de col·laboració público-privada que es ficarà en marxa abans d'aquest proper estiu. Per tant, a banda dels postgraus, a banda dels seminaris, a banda de tot plegat, ens trobem en què des de l'ACM, amb aquest mandat municipal, hem engegat 432 accions formatives i que han tingut paraigües de 21.135 alumnes que han pogut, en aquest cas, formar-se a través de l'ACM, alumnes, quan referint-nos a el que seria tècnics i electes locals. I el quart pilar, ja últim, de lo que seria aquest balanç de mandat, seria la central de contractació, la central de compres de l'ACM. Una central de compres de l'ACM que avui per avui ens hem de felicitar. Ens hem de felicitar perquè aquest any complim els 10 anys de trajectòria de lo que acaba sent un alleugeriment clar i expressiu de lo que és la dinàmica operativa dels ajuntaments i dels ens locals del nostre país. Avui són 900 ajuntaments dels 947, 900 ajuntaments dels 947 que se subministren a través de la central de compres de l'ACM. En total estem parlant que són 1.430 entitats locals, de les quals 900 ajuntaments, que se subministren a través de la central de compres de l'ACM. Durant aquests 10 anys, podem fer que la xifra de contractació a través de la central de compres de l'ACM podem quantificar-la amb una xifra importantíssima de 1.470 milions d'euros. 1.470 milions d'euros que representen el volum de contractació de la central de contractació de l'ACM, que representen aquesta activitat d'alleugerir i de buscar celeritat al món local amb les seves contractacions i que permeten i que han permès durant aquests 10 anys un estalvi de 138 milions d'euros agregats als ens locals. Avui, la xifra que estem parlant, aquests 1.430.000 euros, situa que aquest any 2023, per exemple, les previsions de la central de contractació de l'ACM, estem parlant de 300 milions d'euros, una evolució molt, molt, molt positiva, que acaba també tenint forma amb els diferents acords marc. Estem parlant que avui per avui, entre els acords marc nous, els acords marc renovats, els acords marc que estem treballant i que estan en curs, deixarem el mandat amb 23 acords marc. 23 acords marc, dels quals 10 seran nous d'aquest mandat municipal.
10 creats amb segments nous durant aquest mandat municipal i que ha permès fer un salt qualitatiu en aquest mandat municipal a la central de contractació de l'ACM, passant de lo que és serveis i subministrament de productes a lo que seria també els àmbits de consultoria, els àmbits de consultoria o fins i tot els àmbits d'obra pública. I, per tant, vol dir saltant altres esquemes, saltant pilars, no? Pues que teníem creats o emmarcats dintre de la central de contractació de l'ACM i que, per tant, pues, un ajuntament, a hores d'ara, pues, amb aquests acords marc, permetrem, pues, es podrà permetre dur a terme un projecte de pavimentació d'un carrer a través d'un acord marc. O un ajuntament podrà redactar el projecte del seu auditori municipal o del seu teatre municipal a través dels acords marc. Per tant, un salt quantitatiu i qualitatiu que més enllà d'aquests 10 acords marc mos situa com a referència de treball i com a exemple a nivell també internacional en el que seria compres agregades del municipalisme. En qualsevol cas, una central de compres pues, que està en constant efervescència, una efervescència pues, que s'acaba traslladant a la pròpia satisfacció dels alcaldes i alcaldesses. I amb aquesta última qüestió voldria també ressaltar pues, que no hi ha res millor que dur a terme, no? Pues un procés de valoració d'aquella tasca que has dut a terme durant aquests 4 anys amb els propis implicats. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, aquestes últimes setmanes hem dut a terme pues, una enquesta als ajuntaments del país i aquesta enquesta als ajuntaments del país per a veure el nivell de satisfacció amb els diferents serveis que presta l'ACM. La veritat és que, pues, per acabar, voldria dir pues, que com a president de l'ACM i també en nom pues, de la secretària general, crec que és totalment satisfactori poder dir que més la valoració que rebem dels ajuntaments del país amb els diferents serveis de l'ACM superen en tot cas el 7 i que la pròpia central de contractació de l'ACM pues, té una expressió clara de necessitat i d'imprescindibilitat en els últims temps al nostre territori, als pobles i ciutats del nostre país. I per això mateix, jo per acabar voldria donar gràcies pues, amb aquesta síntesi de pla de mandat, voldria donar gràcies pues, a tot l'equip de l'Associació Catalana de Municipis, a les diferents àrees de l'Associació Catalana de Municipis, a tot el personal i sobretot a tots els alcaldes i alcaldesses del país per haver confiat, no? Pues que anant tots junts, des de la transversalitat i des de la pluralitat, acabem tenint un municipalisme més fort, perquè el municipalisme, en aquest cas, pues el que necessita és donar el millor servei de més qualitat i el major servei a la seva conciutadania. Això ha sigut el motiu, l'objecte i la missió d'aquest mandat municipal i amb els pocs mesos pues, que queden abans de fer el que seria el nou mandat, pues, pensar pues que aquesta satisfacció és compartida també amb els ajuntaments del país, com es veu amb aquesta enquesta de satisfacció ciutadana. A partir d'aquí, qualsevol qüestió, dubte, pregunta, a la vostra disposició, o si la secretària general vol complementar alguna cosa. No, en tot cas, a disposició de les preguntes.